Marta, si hi ha alguna cosa que admiro de tu, és el teu entusiasme. Sempre tens ganes de participar. A més, et mostres generosa i col·laboradora amb els teus companys. Per això aquest any et van nomenar delegada. Per descomptat, aquesta actitud tan positiva es veu reflectida en les teves notes, especialment en aquelles matèries més creatives. Es veu que gaudeixes. La veritat és que és meravellós tenir-te com a alumna. Això sí, darrerament no sembles la mateixa. Estàs apagada, falta d'energia. Ja no participes a les dinàmiques de grup i se't veu bastant al marge. Fins i tot a l'hora del pati estàs sola la major part del temps. A més, estàs distreta a totes hores. Hi ha hagut de cridar-te l'atenció diverses vegades per estar mirant el mòbil a classe. Pot ser que no sigui res, però estic amoïnada i m'agradaria ajudar-te. Tot i que sé que sola no puc. Pactem solucions en equip.